La primera escola estava allí baix. La primera escola vostè va treballar, eh? Allí baix a l'Alforra, allí baix a on era la casa de la Pepi, dalt una sala. Allò era una sala gran i allí hi havia un munt de crios i taules velles i de tot. Ja. Allí a Pàrvol sempre hem anat junts. A les escoles anaven separats, llavors a graduada, però a Pàrvols anaven junts. Aquí de Pàrvols i tot això, doncs, que en tenia 80, doncs faltaven molts. Màxim, a vegades n'hi tenia 60, 65, però faltaven molt a classe, perquè doncs, estaven molts vivint als horts, molt disseminats. Si plovia, si feia mal temps, doncs no venien. O estaven malalts, o si n'era el temps de l'oliva, o el que fos, doncs no tenien. Com ara, que no falten els crios, llavors faltaven molt. Ah, sí, llavors dient anar a costura, sí. O estudi o a costura, perquè les noies cosien molt. Quan anava jo a menú de classe, a les tardes fèiem labors. De matí fèiem la classe, a les tardes fèiem labors, i el catecisme i la història sagrada. La religió ho fèiem de tarda i les labors. I de matí les altres classes. Llavors anàvem tot en una enciclopèdia, t'anava tot allí, les matemàtiques, les ciències, tots. Hi havia tres graus a la classe d'unitària d'aquí a Cambredó quan jo anava. Després de Pàrvols passaven un grau, segon grau i tercer grau. Hi havia enciclopèdies. Dins estava allí, hi havia llengua, hi havia matemàtiques, estava tot dins la mateixa enciclopèdia. Això sí, quan jo vaig començar, però això ho feia el don Joaquín, el que hi havia aquí, no el que va morir, un altre que n'hi havia. I aquell feia, ja m'espassaràs quan sàpiguen llegir, perquè ell també tenia molta matrícula. I me recordo que n'hi havia que passaven doncs, en 8 o 9 anys i n'hi havia que els 6 passaven. Després que vaig estar jo, ja quasi tots ja vam acabar, i llavors al poc temps ja van dir, s'ha acabat això, de passar els 6 anys, tots han de passar tant si saben com si no saben. Perquè com faltaven tant, també molts, doncs no sabien llegir. Però n'hi tenia, n'hi vaig tindre d'estar de 9 anys a Pàrvols allà baix. Algun pare a vegades li dius, però és que no ve mai el xiquet. Ai, jo tampoc no sé de llegir i escriure, és igual. Avui farem unes titelles del conte dels tres... Quan jo vaig arribar estava Joaquín, Inés, Manolita i jo, els quatre que érem llavors. Llavors va marxar Inés i va vindre Mari Carmen. I després ja van posar la caracola, van anar passant mestres que només estaven un curs, fins que va sortir la plaça definitiva i llavors va arribar Pili. I quan se va jubilar Manolita, va vindre Maria José al lloc de Manolita. I a Font de Quinto llavors estaven, primer estava Lolita i després Inés va anar, també va estar Font de Quinto, Inés i Elena, encara està vint al lloc. Aquesta, 3 anys, 3 cursos, portem. Abans venia era un càtering i ara l'AMBA va decidir que en comptes de càtering pues, volíem anar a Casolana. ¿Vale? Llavors, pues, bueno, es veu que va molt bé perquè diuen que venen un 30% dels crios de l'escola, no hi ha gaires, que és una escola molt petita, però dintre d'això portem una mitjana de 20 i pico de crios. Va, va. De 11 d'exemplars dos fem el dinar i després de 12 a 1 jo em dedico més als crios i ella acaba de fer el dinar, doncs parem taula i... A vigilar-los, a rentar-se les dents, vigilar el pati i ella doncs, se queda acabant de fer la cuina, les taules i això, dia tras dia. Activitats de l'AMPA? L'AMPA des de sempre, sempre he fet activitats extraescolars. Va començar en dibuix, va començar en esports, va començar en futbol. El 80 i pico, l'AMPA d'aquella època, el 87, em sembla que va ser, inclús va proposar d'anar a les piscines de Tortosa amb autocar. Vull dir, sempre s'han anat fent activitats. Últimament, almenys dels anys que estic com a membre de l'AMPA, aquesta continuïtat ha seguit i s'ha ampliat. S'ha fet des de teatre, multiesport, bàsquet, anglès. Anglès és una de les extraescolars que està estirant més. I també s'ha fet multiculturalitat. Els crios, per què? Pues faré, pues sí, farem teatre. Pues au, pues mira, jo vaig fer teatre, jo que no en sabia gaire, però bueno, vam agafar el llibret i mira, i ensaiar i a fer. I després, pues aquí, que era, claro, és que tot era gasolà, pues celebràvem el Sant Jordi també, i ens disfressàvem aquí de Sant Jordis i de princeses,
I la castanyada, i venien vestits de castanyers i castanyeres. Hem pogut fer els festivals, que abans se feien, però han participat molt més els xiquets. Són ells els que disfruten amb la música, tant a Carnestoltes com a Nadal. Són pocs alumnes que els coneixem des de minudets. Cada alumne, quan entra aquí, tot el professorat coneix a l'alumne. Fem les juntes d'avaluació junts, les reunions junts, i llavors, quan t'arriba l'alumne, tu ja saps com ho has d'enfocar, que això és molt important. Fer classe a aquestes diverses edats, doncs, normalment, doncs, fes doncs, grupets. Ara ja, com que ja tenien, doncs, si eren els de... Jo, quan vaig entrar, tenia, que estava encara l'Olin, tenia els de pàrvuls i primer. Primer i segon, me penso que era. I ella ja tenia des de tercer fins a vuitè, que llavors encara teníem els vuitens. I als nostres menuts, doncs, bueno, no sabies quasi molt com fer-ho, perquè jo en menuts no havia estat mai, però els menudes doncs, els donaves algo per a pintar, que s'entretinguessin un ratet i explicaves els més grandets. Si tu els tractes com a persones, primerament, i després intentes, doncs, que dins la teva assignatura, donar el màxim, col·laborar, ajudar, ells te responen, però superbé. Jo és un dels llocs que m'he sentit més a gust en aquest sentit. I la mostra està en que jo, si puc, me quedo. O sigui, estem lluitant perquè sigui una escola activa, fer els xiquets autònoms, formar els xiquets no només en coneixements, sinó que els eduquem en valors. Ara la relació en el xiquet i el mestre és més propera, potser. Són més oberts, te conten més les coses, és una altra cosa. Quan jo era menuda, doncs, el mestre era el mestre, i sempre, ui, si el mestre et deia una cosa, havies de... Era una autoritat. Sí, era una autoritat, que llavors te feia molt de respecte, molt... Temo tampoc no te'n feia, però respecte, sí, no anaves allí, que com... Ara, a mi, me venen crios, mestre, mira, avui no sé què... Doncs llavors no anaves així. En molta il·lusió, jo crec que no tenia molta ara, llavors i molta en tinc ara, vaja. Sempre he treballat, m'agrada molt el que estic fent i sempre he treballat en molta il·lusió. A veure, jo vaig estar molt bé aquí. I no és per dir-ho ara perquè estic aquí, eh? Tens un bon record. Tinc un bon record, sí. Ho sento, ara més ho pensava que dic jo, ara estic orgullosa de que m'entrevistin alumnes que han sigut meus. Han sigut alumnes meus i ara me fan l'entrevista. Jo pensava antes que això podria dir que estic orgullosa de que hagin triomfat. Per desgràcia, hi ha algun pare que pensa que portar el xiquet a l'escola és per a que el professor li faci de pare i de professor, no? I això és totalment erroni. Si no ens involucrem amb els pares juntament amb els professors per a l'educació del xiquet, de l'infant, difícilment aconseguirem una societat més sana de la que som actualment.